El teu telèfon mòbil és una meravella. Pot fer moltes coses. Jo aquest passat dimecres vaig poder donar un estudi bíblic per Zoom en una església. Amb el telèfon mòbil pot ser comunicacions importants. Una comunicació important que he tingut aquesta setmana ha estat la trucada del Carles dient-me pots deixar de predicar el dia 24, 25, 24 i fer-ho el dia 11? Que maco que és el Carles quan dorm, Però el telèfon mòbil, per moltes funcions que pugui fer, si no el tenim ben carregat, si el tenim sense bateria, no serveix per res. Així que, Marisa, amaga-li el carregador al Carles de tant en quant. I una comunicació que he tingut aquesta setmana pel mòbil ha estat amb una nena d'Ucraïna que va estar amb nosaltres a la residència infantil Emmanuel. Teníamos una niña de Ucrania en una residencia de niños y ella marchó cuando tenía unos 12 años, marchó a Ucrania y desde que ha empezado la guerra hemos sufrido mucho y gracias al teléfono móvil he podido contactar con ella por WhatsApp y hemos tenido la alegría primero de saber que está viva y después que ha salido de Ucrania, está en Holanda y el teléfono móvil nos sirve para cosas maravillosas, como comunicarnos con seres queridos, a veces para comunicar una urgencia cuando alguien se encuentra mal y hay que llamar por teléfono rápido al médico y salva vidas. Ayer me felicitó mucha gente, era mi cumpleaños, i no us preocupeu, els que no m'heu felicitat, ho podeu fer avui tranquil·lament. De fet, és millor avui, perquè ahir estava recent nascut i ara ja estic més grandet. Però el telèfon mòbil fa moltes coses, però si està sense bateria no serveix de res. I de vegades el telèfon mòbil és com les nostres pròpies vides, que són meravelloses, que tenen molts valors, que tenen la genètica dels nostres pares, de les nostres mares, dels nostres avis, que tenen la formació cultural, que tenen un valor, que són fets a imatge de Déu, però a vegades ens falta força, ens falta motivació, i els problemes de la vida se'ns poden menjar. I en aquest matí m'agradaria que poguéssim reflexionar sobre un dels aspectes més importants de la vida cristiana i un d'ells és l'esperança. Jesús és la clau de tota la Bíblia, de tot el missatge de la Bíblia. I el missatge de Jesús es pot resumir, i l'apòstol Pau resumeix que és una barreja de fe, esperança i amor. I en aquest matí m'agradaria que poguéssim reflexionar amb l'esperança. Com estàs d'esperança? Com tens la càrrega de la bateria de la teva motivació a la vida? Perquè l'esperança és moltes vegades el motor que ens mou. L'esperança és el que ens empenta i ens ajuda a tenir goig i alegria, fins i tot enmig de les dificultats. I hi ha un aspecte molt important a la vida cristiana, a l'esperança, que és la profecia, el que Déu ens afirma sobre el futur. Perquè el fonament de l'esperança que podem tenir com a cristians és tot el que Déu ha promès, tot el que Déu s'ha compromès que ens donarà, i això és una part molt essencial de tota la paraula de Déu. I m'agradaria que resumíssim una mica o que agaféssim com a verset lema
aquest verset de Primera de Tessalonicencs, capítol 5 i verset 20, que diu: no menyspreueu les profecies. Per què? Perquè un dels aspectes de la profecia és aquests anuncis sobre el futur que Déu vol que tinguis molt en compte a la teva vida. Déu vol que coneguis les prediccions que ell fa sobre el futur. Quantes prediccions hi ha a la Bíblia? Mireu, els experts parlen de que al voltant d'un 25% de la paraula de Déu, un 25%, una quarta part, és molt, són prediccions sobre el futur. Que Déu es compromet a complir, que s'arrisca a predir perquè s'acompleixin. I aquest 25% forma part de la paraula de Déu que estem obligats a llegir. Però moltes vegades tenim tendència a tenir por a les prediccions de la Bíblia. De vegades ens fan difícils. Hi ha algú que no se li faci difícil llegir l'Apocalipsi, llegir les 70 setmanes de Daniel? Doncs no és fàcil, però és important perquè és paraula de Déu i forma part del que Déu vol que llegeixis i que interioritzis. I el Senyor en aquest matí em diu i ens diu en aquest verset que reflexionem i ens preguntem: estic menystenint la profecia? Li estic donant poca importància? L'estic menystenint? L'estic menyspreuant? Perquè la profecia és essencial i jo diria que aquest 25% és només tècnic. Es podria dir que el 100% de la Bíblia parla sobre el futur. Per què? Perquè des del Gènesi fins a l'Apocalipsi la Bíblia està parlant del futur, sempre, parlant del futur, parlant del futur, parlant del futur. De què parla la Bíblia, sobretot? Parla sobre dos esdeveniments del futur relacionats amb el principal i únic protagonista de tota la Bíblia, que és Jesucrist, com hem celebrat aquest matí. I quins són aquests dos esdeveniments de futur? Doncs és la primera vinguda de Crist a la història de la humanitat, fa 2000 anys, i la segona vinguda de Crist, que Déu també es compromet a complir en el seu dia. I segons la Bíblia estem enmig entre la primera i la segona vinguda de Crist en el moment de la història de la humanitat. I m'agradaria que poguéssim valorar la importància que té que el futur sempre està en boca de Déu perquè el tinguem en compte, perquè ens ompli d'esperança. Tota la Bíblia parla de Crist. Fixeu-vos el que diu Fets dels Apòstols, al capítol 10 i al verset 43. Diu: tots els profetes donen testimoniatge de Crist, dient que tothom qui creu en ell obté el perdó de pecats gràcies al seu nom. Fixeu-vos que diu: tots els profetes donen testimoniatge de Crist. Tota la Bíblia parla de Crist. Com pot ser que els profetes de l'Antic Testament, que no coneixien aquest Jesucrist que hauria de venir molts anys més endavant de les seves pròpies biografies? Doncs la Bíblia ens diu que tots els profetes donen testimoniatge. Tot està enfocant cap al futur d'aquell poble d'Israel que estava esperant el Messies, l'enviat de Déu, per portar bones notícies i salvació a la humanitat. Tots els profetes? Jonàs, per exemple, un dels profetes menors que hem vist a la sèrie que hem reflexionat els darrers mesos. Jonàs, per exemple, parla de Jesús. Jo no trobo que parli res de Jesús. Doncs tots els profetes, perquè el propi Jonàs, sense que ell ho sapigués, Jesús l'esmena i diu que ell estaria, després de ser crucificat,
estaria 3 dies i 3 nits a la tomba i després ressuscitaria i que quan estigués a la tomba seria igual que Jonàs va estar dins del peix. I això és un exemple de tota la importància que té la profecia sobre el futur, que no hem de menystenir i que aquest futur l'hem de fer present a les nostres vides perquè tingui un efecte d'esperança. Diu Isaïes 46, 9 i 10, recordeu els fets del passat, dels temps antics, aquest Antic Testament, jo soc Déu, el que acaba de dir el Ricardo, jo soc Déu, el nom de Déu, jo tinc l'autoritat de Déu i no hi ha cap altre semblant a mi. Per què? Fixeu-vos l'argument, perquè jo des del principi anuncio esdeveniments que vindran i dic per endavant el que encara no ha passat. Hi ha algú que pugui fer això? Doncs això és molt important a la Bíblia, perquè Déu demostra que és Déu fent el que ningú més pot fer. I això és molt important tant quan no som creients, quan no som cristians, aquest missatge de futur de Déu a la Bíblia és molt important. I tots els que som cristians recordem quan no érem creients i recordem que un dels arguments que ens van moure va ser veure com Déu és capaç de predir, d'anticipar, de fer una bestreta del futur i de complir-lo. Així que, tant pel no creient com pel creient, el missatge de futur de la profecia, aquesta profecia de futur que no hem de menysprear, té uns continguts que ens poden motivar, donar força i esperança de futur. És un missatge que ens pot carregar les bateries, ens pot carregar la motivació, ens pot ajudar a suportar els problemes i les injustícies i les malalties d'aquesta vida mitjançant aquesta esperança. Recordeu quan no crèiem en Jesús? Què és el que et va moure a creure en Jesús? Quan pensaves que era un cuento xino, quan pensaves que era una religió més, quan pensaves que Jesús era una altra excusa perquè uns quants guanyin diners. Vam creure en Jesús perquè vam comprovar que Jesús és Déu fet home. Vam comprovar que Déu es va fer home amb la persona de Jesucrist i que el seu missatge és el missatge de Déu i que la seva obra és l'obra de Déu com un regal per nosaltres. I diu Joan 13:19, Jesús els hi deia: us ho dic ara per endavant, perquè quan passi cregueu un altre cop el nom de Déu. Jo soc Déu. Jo soc capaç de fer el que cap home ni cap Déu fals ni cap ídol que vosaltres us feu és capaç de fer, que és fer predicció del futur. I aquí a Joan 13:19, Jesús està parlant amb els seus deixebles i els està dient que un d'ells el trairà. Allà Judas Iscariot, que estava ja indagant la seva traïció, i Jesús els hi està dient: mireu, jo soc Déu, jo soc. Jo vinc de Déu i jo sé el futur. I Déu ens demostra, quan no som creients, ens demostra que quan llegim la Bíblia i comprovem el temps i les prediccions, Déu acompleix. Diu Isaïes 48, del 3 al 5. Déu diu: el que ha passat ja fa temps que ho havia anunciat. El que ha passat ja fa temps que ho havia anunciat. Ho vaig dir i s'ha complert. T'ho vaig dir amb antelació perquè sé que ets obstinat per evitar que diguessis. Quantes vegades diem això?
Els meus déus ho han fet. Això que ha passat no és una cosa que Déu controli, ha passat per casualitat. La creació ha sortit de la casualitat. Moltes coses que passen estan descontrolades i només l'home les controla una mica. I tenim els nostres déus. Està dient a cada un dels nostres cors: jo sé que la teva tendència és no creure, és rebutjar a Déu, perquè l'ésser humà és imperfecte, l'ésser humà és egoista, som orgullosos i no ens agrada que hi hagi un Déu que ens digui que tenim defectes, etc. I perquè ho sap, diu: jo demostro que sóc Déu perquè dic les coses amb antelació i s'acompleixen. I és una prova de que Déu és Déu i de que és algú que mereix ser escoltat i que convé que seguim el consell de no menyspreuar, no menystenir les profecies. De tenir en compte que fer el futur present, fer el futur que Déu anuncia i prendre-s'ho en sèrio a la nostra vida és important per poder contactar amb el Senyor, per poder contactar amb Déu. Llegim a Fets, capítol 3, 18 i 19, Déu ha complert allò que havia anunciat abans per boca de tots els profetes, que Crist havia de patir. Ara, doncs, penediu-vos i convertiu-vos, a fi que els vostres pecats siguin perdonats. I un altre cop trobem el mateix argument: jo sóc Déu. Per què? Perquè predic el futur i s'acompleix. Per tant, quin és el missatge? Agafa el meu missatge, diu Déu. I el Senyor ens va dir, quan no crèiem en ell: agafa el meu missatge i creu-t'ho. Agafa el meu regal i creu-t'ho. Agafa aquest regal de manera senzilla, no has de fer cap esforç per intentar agradar a Déu, per portar una espiritualitat religiosa que intenti guanyar mèrits perquè Déu et concedeixi la seva amistat gràcies als teus mèrits, sinó que Déu va estimar tant el món i Déu et va estimar tant a tu i a mi que va regalar el seu fill perquè tot aquell qui cregui en ell, simplement creient, acceptant aquest regal, no ens perdem, sinó que tinguem vida eterna, tinguem esperança per sempre. I aquest és el missatge de l'Evangeli. I aquest és el missatge que, quan no érem creients, vam acceptar i cadascú individualment a la seva vida va dir al Senyor: Senyor, crec en tu, Senyor, perdona el meu pecat, Senyor, crec que tu ets el fill de Déu, que vas venir a la terra, et vas fer home i vas morir a la creu per pagar no el càstig teu perquè tu eres innocent, sinó perquè ho vas fer per amor a mi, carregant en aquella creu les meves culpes, patint el meu càstig. I jo avui li dono gràcies a Déu perquè Jesús es va fer home per morir per mi aquella creu. I en el moment que vaig creure, la Bíblia diu que Déu em va adoptar com a fill, que Déu va venir a viure amb mi i una sèrie de coses que no enteníem quan no érem creients, però al moment que vam acceptar a Jesús de manera personal, vam deixar de veure a Jesucrist com una religió i vam passar a veure a Jesucrist com una relació, un amic amb qui parlo constantment, a qui agraeixo i canto, com hem cantat aquest matí, i qui ens parla a través de la paraula i dins dels nostres cors a la nostra vida. Però no només pel no creient. Els que ja som cristians té un missatge d'esperança que ens ha de
carregar les piles de la nostra vida cristiana i entendre l'estratègia de Déu, que moltes vegades no la entenem. Moltes vegades no entenem l'estratègia de Déu. I vull intentar explicar això. Diu Jeremies 29:11, jo sé quins són els meus designis sobre vosaltres, diu el Senyor. Designis de pau i no de desgràcia. Jo us donaré un futur i una esperança. Tu creus això com a cristià? No sembla de vegades una mica contradictori que hem de patir de vegades malalties cruels, com alguns esteu patint, i com tots un dia o un altre ens toca una malaltia o una altra, no és molt cruel veure que hi ha esglésies a Ucraïna, a Àfrica, a Mèxic, a molts llocs del planeta, a Àsia, cristians que estan perseguits i pateixen. Què passa amb aquesta promesa? Què passa amb aquest compromís del Senyor? Perquè Déu ens està dient, jo us donaré un futur i una esperança. Déu s'està comprometent a que al final de la pel·lícula serà feliç. Ens ho creiem? Ens alimentem d'aquesta esperança o estem massa neguitosos al veure aquesta realitat actual de que la injustícia impera? Doncs bé, a Romans 15:13 llegim que el Déu d'esperança ompli la vostra fe d'alegria i de pau, perquè vesseu d'esperança gràcies a la força de l'Esperit Sant. Recordeu com va morir Esteve? Esteve va morir emprenyat? Esteve va morir despotricant contra els seus assassins que li tiraven pedres? Esteve va morir plorant i renegant de cada pedrada que li donava el cos, que li donava el cap, fins que va morir? El llibre dels Fets dels Apòstols ens diu que Esteve va morir amb un goig que l'Esperit Sant li donava per l'esperança de saber que la mort havia estat vençuda gràcies a Jesucrist. Sabeu per què existeix el cristianisme? Perquè van haver més de 500 persones que van veure a Jesús mort a la creu, però després el van veure viu, ressuscitat. I quan un veu això, és igual que hi hagin soldats romans que t'amenacen de mort. És igual que hi hagin jueus en aquella època que volien matar els cristians i els perseguien. I aquells cristians comencen a viatjar fugint de la persecució per tot el Mediterrani i els hi era igual la mort, els hi era igual el martiri, els hi era igual morir al cir dels lleons dels romans per la seva fe. Per què? Perquè tenien l'esperança d'haver vist a Crist ressuscitat. I és que Déu vol que aquest futur que Déu s'ha compromès el facis teu en el teu present. Déu vol que t'impregnis de futur en el present. Déu no vol que seguim menystenint les profecies de futur que ell dona perquè alimentin la nostra esperança. I fixeu-vos que el Déu etern intenta que entenguem que nosaltres estem ficats i limitats pel temps, però Déu no està limitat pel temps. I parla de vegades en passat de coses que són del futur. I diu a Colossencs 3, de l'1 al 4, ja que heu ressuscitat, juntament amb el Crist, cerqueu, busqueu les coses de dalt, on hi ha Crist, assegut a la dreta de Déu.
Tingueu el pensament en les coses de dalt, no en les de la terra, perquè vau morir i la vostra vida està amagada amb Crist en Déu. Aleshores, quan Crist, que és la vostra vida, es manifesti, llavors vosaltres també sereu manifestats amb ell en glòria. I l'apòstol Pau està parlant de part del Senyor, diu, ja que heu ressuscitat amb Crist. Jo ja he ressuscitat, si encara no m'he mort. Però a ulls de Déu, el futur ja és present i ja és passat. A ulls de Déu, tu ja has mort a la creu fa 2000 anys amb Crist perquè has cregut en Jesús. I ja has mort. I ja has ressuscitat amb Crist. I fixeu-vos en l'argument. La vostra vida ara està amagada amb Crist, està amagada amb el Senyor Jesús, amb Déu. On està Jesús? Al cel, a la dreta del Pare. On estàs tu? On sóc jo? Amagats. Amagats amb el Senyor. Quan deixarem d'estar amagats? En un futur, quan Crist, que és la meva vida, és qui m'ha salvat, qui ha mort per mi a la creu, és qui s'ha compromet a ressuscitar-me igual que ell va ressuscitar, aquest Crist és la meva vida. Però la meva vida està amagada. Quines implicacions té pensar que la meva vida estigui amagada? Quines implicacions té? I m'agradaria que penséssiu en els grups que fem per les cases o que reflexioneu en família o que puguis reflexionar aquesta setmana a soles, no? Com m'afecta a mi la primera vinguda i com m'afecta la segona vinguda de Jesús? Com l'estic entenent? O ni tan sols hi penso? Què estic fent amb Crist? Què estàs fent amb Crist? Què estàs fent tu amb Jesucrist? Com estàs entenent la seva primera vinguda en el passat? Com estàs entenent la seva segona vinguda, que Déu vol que la consideris com si fos present, com si fos una realitat que ja la tenim davant nostra perquè és una veritat essencial. Perquè al futur acostumem a acompanyar aquesta paraula amb un adjectiu. El futur és incert. Però el futur, quan ve de Déu, no és incert. El futur, quan ve de Déu, és segur. I el que hem de fer amb la primera vinguda és imitar a Jesús, no ignorar. No dir, bueno, Déu, si es va fer home i va morir a la creu, és una història molt maca, però jo no vull saber res. Déu vol que creiem en Jesús i Déu va deixar el seu exemple de vida quan va trepitjar aquesta terra com un exemple d'estil de vida que nosaltres hem d'imitar. I com hem d'entendre la segona vinguda? No hem d'entendre-la per usurpar el missatge de Déu i les accions de Jesús en el futur. I ara explicaré molt breument per acabar què vol dir això. El que sí que hem de fer és fer servir la segona vinguda com una eina d'esperança de que el desenllaç de la nostra existència per sempre serà un desenllaç bo, etern, que Déu s'ha compromès a donar-nos vida abundant, eterna, per sempre, però no usurpar. Per què? Què és el que farà Jesús a la seva segona vinguda? Bàsicament farà dues coses. Jesús, quan vingui a la seva segona vinguda, portarà judici definitiu contra la injustícia i portarà vida plena perquè quan Crist es manifesti, la nostra vida serà manifestada amb ell en glòria.
Què passa? Si jo haig d'imitar a Jesús i em confonc i vull imitar no el Jesús de la primera vinguda, sinó el Jesús de la segona vinguda que vindrà a jutjar, m'haig de dedicar a jutjar els altres? Tinc dret a odiar els altres? Perquè humanament hi ha moltes raons per odiar els que fan injustícia, els que ens fan mal, els que maten persones que estimem, els que les persegueixen, els que els fiquen a la presó simplement per ser creients i s'hi passen anys. Tinc dret a lluitar a la manera del món? El món està ple d'injustícies, el món està ple d'abusos, i no cal posar exemples, avui en tenim un de molt clar, i en tenim al nostre país, i en tenim a Hispanoamèrica, i en tenim a Àsia, i en tenim a tot arreu. El món està ple d'injustícies, i a la nostra ciutat, i a les nostres feines. I Jesús, curiosament, el desenllaç final, el que ens explica Apocalipsi és que l'única solució serà la lluita armada. La solució final de Jesucrist és que enviarà els seus exèrcits que es congregaran a la batalla final d'Armagedon. I ara no vull explicar coses sobre profecia, però aquesta serà la solució, perquè hi ha problemes que no tenen més solució i hi ha problemes que l'home no vol corregir-los i les persones som tossudes i som egoistes i no volem canviar. I Déu portarà judici. Tinc dret jo a jutjar perquè Déu portarà judici? Tinc jo dret a odiar? Tinc dret a lluitar contra aquestes persones? No, en absolut, perquè Déu ens ho prohibeix. Perquè Déu t'ha posat com a exemple de vida la seva primera vinguda, no la segona. I a la seva primera vinguda, Jesús va dir: no he vingut a jutjar el món, sinó que l'he vingut a salvar. I moltes vegades no entenem això. I moltes vegades no ens alimentem de l'esperança que el Senyor ens ha donat de que hem d'estar contents del desenllaç final, no esperar ara prendre'ns la justícia pel nostre propi compte, sinó confiar en el Senyor i obeir a l'estil de vida que Jesús t'ordena que segueixis. Jesús portarà vida plena. Tenim dret a usurpar la vida plena que Jesús donarà al futur? Mireu, existeix, fins i tot dins del món evangèlic, errors greus a la llum de la paraula. I quan es parla de l'evangeli de la prosperitat, que promet ja que si tu tens fe tindràs el cel a la terra i tindràs prosperitat i tindràs propietats i tindràs diners, de vegades estem usurpant el futur de la vida plena quan el missatge de Jesús per al dia d'avui és seguir l'exemple de Jesús. Quin és l'exemple de Jesús? Pren la teva creu i segueix-me. No, com has cregut, et faré ric i pròsper perquè així demostraràs que tens fe. No, si tens fe, agafa la teva creu. I no caldrà tenir una bestreta de riqueses. Diu Proverbis: Senyor, lliura'm de la pobresa, però també lliura'm de la riquesa, perquè tant l'una com l'altra em poden allunyar de tu. La pobresa em pot fer maleir-te i la gran riquesa pot fer que m'oblidi de tu perquè em sento ja autosuficient. Lliura'm d'això. I la vida cristiana és una vida de seguir l'exemple de Jesús. En el nostre grup de fe que fem a Sant Just d'Esvern hem estat seguint diàriament una mica el llibre dels Fets dels Apòstols i veiem com l'apòstol Pau
constantment està patint pals, està patint presó, està patint pedrades. I ve un profeta, Àgab, i li diu: escolta, que tinc un missatge de Déu que quan vagis a Jerusalem seràs lligat i seràs empresonat. I els altres deixebles diuen: no vagis a Jerusalem. Però Pau diu: és que no es tracta d'evitar els problemes, no es tracta de que jo ara em baixin les coses bé, no es tracta de que tingui prosperitat, no es tracta de que m'evitin els problemes, es tracta d'obeir el mandat de Déu de predicar l'Evangeli. I Jesús se li apareix a Pau de nit i li diu: molt bé, ànims. Ànims per què si està a la presó? Ànims per què si està ple de problemes? Doncs ànims perquè estàs fent bé les coses malgrat pateixis. Ànims perquè estàs predicant bé l'Evangeli aquí a Jerusalem i de la mateixa manera que estàs predicant a Jerusalem, ara t'enviaré a Roma. I aquest és l'exemple de Pau. I aquest és l'exemple de Jesús. I aquest és l'estil de vida que hem de procurar seguir sense usurpar el que Jesús farà, no nosaltres, el que Jesús farà en el futur. De què es tracta aleshores la vida abundant que tenim ara? Doncs de la presència de l'Esperit Sant, de la presència de Déu a la teva vida i a la meva vida, portant consol, portant forces, portant visió, entenent l'estratègia. No canviar-la per acomodar-nos a les coses fàcils. Hem de procurar que aquesta esperança i aquesta estratègia de la Bíblia no només la tinguem familiaritzada amb la ment, sinó que ens transformi, com compartia l'Aleix la setmana passada. No es tracta només de creure, es tracta de que el Senyor ens transformi i transformi la nostra esperança amb aquesta estratègia que el Senyor té i intentar llegir el futur a la Bíblia amb la mateixa humilitat que ho feia persones com Daniel, persones com Maria o com altra gent, com veiem aquests versets que no els he posat i els podeu buscar. Però quina és la frase que es repeteix en aquests versets? Diu que Daniel, quan va rebre certes profecies, va quedar com marejat. No en tenia ni papa, li va quedar mal cosa, es va posar com malalt amb aquestes revelacions que Déu li donava i que ell anava escrivint i que van quedar plasmades al llibre de Daniel. Però diu que Daniel guardava al seu cor aquesta profecia, la guardava al seu cor. I què li va passar a Maria, la mare de Jesús? Doncs que un dia se li apareixia un àngel i li deia unes coses rares. Després venien uns pastors de la muntanya que venien a veure el seu bebè, el seu nadó, i el lloaven com si fos Déu, i ella no entenia moltes coses, però diu a Lluc, capítol 2 i versets 19 i 51, diu que Maria guardava el seu cor. I no es tracta d'entendre-ho tot, es tracta de tenir la humilitat suficient com per llegir la profecia encara que no l'entenguis. Que la guardis al teu cor, que tinguis la humilitat necessària per saber que estàs en mans de Déu, que el final de la pel·lícula és un final feliç i que Déu mateix té un missatge de futur que vol que el tinguis present ara i que el visquis amb el goig i la confiança i la tranquil·litat de donar-ho per segur. Donar-ho per segur. I ens fan mal les malalties i ens fan mal les morts d'éssers estimats. I ens fan mal la incertesa dels nens i joves que estem educant amb el futur, perquè el futur humà és incert, però el futur de Déu és segur. La paraula de Déu està plena de futur i vol que sigui un futur present. Hem de viure el present, però hem d'alimentar-lo amb el futur. M'agradaria acabar amb uns versos que parlen sobre aquest Jesús, que ens ha de donar esperança.
Diu així: només Jesús, el camí, la veritat. Només Jesús és qui va ressuscitar. Només Jesús, mitjancer entre l'home i Déu, va morir per mi a una creu, assumint la meva mort per sempre. Només Jesús contagia humilitat. Amb tendra pau em fa veure el meu pecat. La seva llum troba les meves foscors, esvaint les meves pors amb un amor ple d'esperança. Només Jesús m'acompanya en caminar. Em va ensenyar un camí per imitar. Només Jesús té les portes del demà. Ha promès que tornarà i acomplirà tota esperança. I jo sóc només un got de fang ple d'un gran tresor. Tot el que jo sóc t'ho dec a tu, Senyor. I aquests últims versos m'agradaria que els poguessis fer teus i que aquest missatge d'aquest matí no sigui només una informació d'una persona que ha sortit aquí a parlar, sinó que tu puguis en el teu cor repetir i fer teu amb una relació personal amb Jesús. Acaba així el poema dient: crec en tu, et demano perdó, omple avui el meu cor. No mereixo el regal d'amor fins l'adopció. Pare, amic, salvador, m'has fet néixer de nou. Has volgut venir a viure en mi. Que el Senyor ens ajudi a no menystenir les profecies. Que així sigui.